Volem recuperar els carrers per a les persones, donant el protagonisme als vianants i als ciclistes, fomentant una mobilitat urbana més sostenible i segura, reduint la contaminació. Volem promoure i donar suport a tots els esports, afavorint la diversificació i la participació de les dones en els esports. Fomentem una cultura popular oberta i participativa, on tothom es senta integrat. Afavorim la cultura de la pau, ens oposem a totes les guerres i treballem per reduir les despeses militars. Defensem el laïcisme i volem una separació real entre la religió i les administracions públiques. Lluitarem per erradicar la violència masclista. Prioritzarem polítiques per previndre-la, començant per les escoles.